Ara passem a l'altra, a Barxeta, a la granja El Parral, empresa familiar multipremiada i dedicada a la ramaderia d'ovilleter i a l'elaboració i venda de formatges artesanals a les tendes del poble, al seu punt al mercat municipal i a domicili. Formatgeria artesanal, quants tipus de formatge podem trobar en el Parral? Sí, pues varios. Tinguem de mescla, tinguem exclusivament només d'ovella, encurat, tinguem també un altre que és per a untar, formatge tendre per a untar, el requesón, que s'ha fet tota la vida, sí, brullo, que es diu així, brullo, i el tendre, el tendret, que està molt valorat també d'ovella, perquè tècnicament no queden ramaders així en les comarques, han anat caient les explotacions, han caigut unes darrere d'altres. I també estan fent tots els seus fills que, arrepleguen premis per doquier, no? Pues sí, ha tingut molta sort en tot això ells. El meu major és el que més se preocupa d'aixòs papeleos, de presentar-se a coses. Això ha sigut fora de lloc. Molts premis, molts reconeixements. A més de premis, també estem molt reconeguts pel Ministeri d'Agricultura, per la Càmera de Comerç, per Indústria, perquè complim requisits molt severos en anterior, en medi ambient i en de tot, antes que ningú. L'any passat, dos premis importants, no? Podríem dir-nos quins són? Dos. Bueno, ens va ser així en la Comunitat Valenciana, ens vam premiar un premi de l'artesania i el bon fer del producte. I ara després, crec que ha sigut en novembre, ha sigut internacionalment, han sigut premiats en el requesón, el formatge curat i el tendre. Ens han donat bronze, plata i superoro en el tendre. Superoro. Quanta gent forma part d'aquesta empresa? Quanta gent treballa? Serem almenys 11. 11, entre directes i indirectes. Altres són autònoms, no tenen res a veure, però compren el producte i sí. I avançat en tecnologia també, no? Això a tope, a tope. En anàlisis, en tot, avui poden estar els consumidors, també hi ha que dir-ho, molt tranquils en l'alimentació. En ma casa se fa bé, però crec que totes les indústries també, sobretot en la zona de Xàtiva. Jo veig que el centre de salut de Xàtiva se preocupa molt perquè els aliments arriben en bones condicions a les persones, que és molt important. I què li pareix a vostè el fer de la tendre de Xàtiva un producte més conegut? Sí, la gent de Xàtiva, molt bé, reconeixen molt bé, així se fan productes de la zona, com és els alls i tot això, és molt important. I també és important que s'intenta des de tots els àmbits fer-ho limpio de residus, que no hi hagi residus tòxics, que no arribi res a la gent, que la gent s'alimenten correctament.